està per allà i quin és l'ambient que respira, mireu. Mireu quin número més bonic, no ho oblidaran mai, eixe 88.008. Endavant, Ainhoa, conta'ns. Companys, així l'ambient és d'emoció. Emoció, mireu quin ambientazo. I no només es respira emoció, també es respiren dinerets, perquè en esta administració de loteria de Vilamarxant han venut 10 sèries d'este premi del 88.008, és a dir, 100 dècims, el que equivaldria a 40 milions d'euros. I és la primera volta que reparteixen la sort en esta administració de loteria, perquè només porten un any oberts. I com a curiositat vos contaré que esta administració de loteria abans la regentava la família del futbolista del Villarreal, Raúl Albiol. En un momentet anem a parlar amb els loters d'esta administració, però també amb un afortunat que no ha comprat només un dècim, n'ha comprat 2.